Els nens desagraïts surt d'una idea de trilogia que vam fer amb la companyia Arcàdia, com vam començar amb La Terra Oblidada, el 2010, crec. I va ser una idea, bueno, una trilogia no preconcebuda, eh? En tot cas, vam estrenar La Terra Oblidada, no, el 2012, perdona. I llavors vam fer la següent, que era La Pols, el 2014, i vam adonar-nos que vivien molts punts de coincidència entre una obra i l'altra. I tot això venia molt d'una primera obra que mai va ser escrita, que era La Cara Fem, que és Els Nens Desagraïts. I era en realitat tot el germen, diguéssim, bueno, la llavor que començava a sortir totes aquestes històries. I no la vam fer mai abans perquè primer havíem pensat fer una gran superproducció amb molts actors, era una gran història, i ara al final va haver-hi un punt que jo vaig plantejar que potser era més interessant si només ens posàvem molt en el cor d'una de les històries que sortia allà i ho essencialitzaven al màxim. I per això, quan vam venir aquí a la Beckett, que ens convertíem en companyia resident, vam pensar, mira, jo crec que ara és el moment per tancar la trilogia fent la primera història, que és el que havíem d'haver fet. I d'aquí neix, sobretot, i, bueno, i neix sobretot d'un... Això és un cas real de... està inspirat en un cas real que va haver-hi als anys 80, 90, a Girona, i que era una secta religiosa que estava dins el nucli d'una família. I diguéssim que la pròpia família es va trencar per crear una nova família artificial amb altra gent i fent noves famílies a partir d'una idea, bueno, secta, no sé si hem de dir secta, en tot cas una comunitat catòlica molt rígida i que s'apartava del món per esperar la fi del món, i que ells eren els escollits. I allà es van fent noves normes de convivència entre aquesta família artificial que es van crear ells mateixos. Jo crec que sí, que si veus les tres obres pots veure molts ecos de personatges, encara que siguin diferents personatges, jo crec que sí que pots veure unes tipologies que es van repetint, no? Vull dir, el tipus de pare que hem anat veient més o menys és el mateix, el personatge que normalment fan Guillem Motos, ja sigui en Jacob, l'Isaac o en aquest cas l'Àlex, també dius, bueno, és la mateixa tipologia amb moltes variacions, però jo crec que és una manera de veure determinats fills i determinats pares d'una mateixa manera, i sobretot jo crec que és la poca entesa que hi ha entre les diferents generacions. Crec que les tres obres el coneix molt, aquesta dificultat d'entesa, però també la voluntat d'entendre't. Que potser en alguna obra ho tenen més present, la voluntat, el diàleg, i en d'altres potser estan més tossuts i més tancats, però en totes, si més no, es planteja la necessitat de dialogar entre les generacions. Tenim dos actors convidats, diguéssim, com ho vam dir, a la companyia, que són la Teresa Vall i Crosa i el Ramon Pujol. Bueno, la companyia, de fet, ja hem tingut algunes, no? Vull dir que no sempre hem treballat només amb els d'això. Per exemple, a La Terra Oblidada hi havia el Josep Mota o el Gal Soler. Sota la ciutat hi havia l'Albert Pérez. De fet, a les primeres encara més, que hi havia l'Albert Prat, a vegades. Vam tenir també en Pau Vinyals. Vull dir que no, ja hem tendit també agafar gent de fora. En aquest cas, no tots els d'Arcàdia hi sortíem. Ara a l'Arcàdia som Guillem Motos, la Moguet Franc i jo mateix. I en aquest cas, bueno, està seguint uns assajos molt, molt naturals, vull dir que sembla que siguin part de la companyia. En aquest sentit hi ha hagut molt bona comunicació. I és curiós, perquè amb en Ramon Pujol jo ni me'n recordava, però un dia revisant mails vam dir, la primera obra d'Arcàdia, jo vaig trucar en Ramon Pujol per dir-li, vull dir que d'alguna manera ara en aquesta última que fem li hem tornat a dir, la pot fer. Jo no recordava que ell era un dels primers que li havíem demanat. Vull dir que ja ens coneixíem. I amb la Teresa Vall i Crosa, doncs, bueno, crec que el personatge li va perfecte. Quan li vam anar a proposar, allò li va venir molt de gust. Vull dir que llavors ha sigut molt, molt bé. Jo a la sala Beckett, bueno, des de fa bastants anys, he tingut relació amb bastants àmbits. L'any passat vaig començar ja a donar classes, aquest any també faré algun curs. Jo com a espectador recordo haver-hi anat molt, recordo molt l'època de la Beckett. Jo el que recordo sobretot era aquella quan es van fer cicles del Martin Krim, del Conor McPherson, com va començar també el 2007, crec, tot allò de la dramatúrgia catalana, no? Va haver-hi el cicle. Recordo molt aquelles èpoques que jo hi vaig anar molt a la Beckett com a espectador. I allà jo havia, crec que vaig fer un muntatge, era el 2006, amb el Nacional No Ens Vol, que havíem fet el Sam, peces curtes de Samuel Beckett, que el dirigíem l'Abel Coll i jo. I allà va ser, potser, crec que va ser començar allà la relació amb la Beckett, i més o menys també havia dirigit algunes lectures dramatitzades, com a alumne també he anat a cursos de l'Albertí, de l'Sprechelburt, no recordo si... Ah, no, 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 la Beckett diria que aquests.
I llavors, bueno, d'una relació que no en cada temporada hi he anat o com a alumne o com a professor o ara com dirigir aquesta obra. I en el nou espai, quan el vaig, bueno, aquest any passat que el vam veure, aquest nou espai, jo, bueno, em vaig enamorar profundament, per això vaig dir, hòstia, ara és aquella obra que volem fer fa temps, dic, home, és aquí el lloc ideal, perquè és com a sala teatral, a nivell d'espai, la trobo fabulosa, no només la sala pròpiament, sinó les sales d'assaig, el bar, tot l'ambient que hi ha. Vull dir que molt contents d'estar aquí, i més ara que ens han fet companyia resident, que companyia resident a nosaltres o sigui, ens va molt bé en el sentit de el que és la comoditat de tot el que t'ajuda a tenir un bon espai on poder estar concentrat, que no, a vegades, vulguis que no, hem de assajar a llocs més difícils per combinar amb altres coses, amb altra gent que assaja, que està molt bé, però a vegades sí que ha sigut, i més una obra així que a vegades ens requereix bastanta concentració, de la manera que treballem, si més no, aquí realment tenim moltes més facilitats i tot el suport que ens donen a nivell econòmic i logístic, vull dir que ens va molt bé poder ser companyia resident. La dramatúrgia catalana actual és curiós perquè l'altre dia vaig veure alguna entrevista que havia fet feia temps, i aquesta pregunta és molt habitual, de com està la dramatúrgia i tot, i jo vaig pensar, vaig llegir el que havia dit, dic, ui, com em queixo de tot, això no pot ser, no. Queixava de tot, ja de la poca ajuda, també de el que feien com a dramaturgs a vegades, que potser no ens mullaven prou, que no sé què, dic, arribava un punt que dius, bueno, prou, ja de queixar-nos. No? Em vaig odiar bastant en aquell moment. I llavors, o sigui, dramaturgs n'hi ha molts, aixeques una pedra i en trobaràs milers, n'hi ha moltíssims. Crec que al públic li interessa molt la dramaturgia catalana, perquè això ho hem vist durant el llarg d'aquests anys, vull dir que no hi ha un prejudici que potser en altres moments ja ha sigut de... preferim anar a veure un Colter o un Shakespeare, no, crec que ara no hi ha cap problema anar a veure en Pere Riera o un Marta Butxaca o el que sigui. I això està superat. Ara jo tinc la sensació que des de les institucions o sobretot els teatres públics els dona una mica la calderilla en aquests dramaturgs. Vull dir que s'ha recolzat la dramaturgia catalana i és veritat, però és una mica lo sobrer. Vull dir que és el que toca fer per quedar bé com a país i tot, però em dona la sensació que no hi ha una aposta real. A mi m'agradaria molt veure com Teatre Públic de cop decidís fer un cop a la taula i dir aquest any fem dramatúrgia catalana de veritat. Crec que el Festival Temporada Alta, per exemple, aposta molt més que qualsevol teatre públic d'aquí o privat. Les sales alternatives han fet molt perquè realment la majoria de propostes que venen de gent jove, la majoria són dramatúrgia catalana, ja sigui de creació amb un dramaturg pròpiament. Llavors, generalment les sales alternatives s'han omplert de dramatúrgia, però bueno, estan fetes en les pitjors condicions possibles i ja moltes vegades tens ganes, no, de saltar de la cosa precària i intentar bueno, fer-ho tot amb més cara i ulls i poder estar, bueno, poder sobretot experimentar coses i això a moltes vegades equival a bueno, una implicació molt més gran i això no hi és i hauria de ser-hi. Jo crec que celebrarem molt quan un teatre nacional o un lliure de cop doni un cop de la taula i apostin clarament per la dramatúrgia catalana contemporània, que n'hi haurà de millor i n'hi haurà de pitjor com amb tot. Però bueno, si tenim ganes de fer un país com tant es vol fer, doncs primer de tot, una de les primeres coses són apostar per els autors catalans i crec que és molt necessari. Jo crec que Els nens desagraïts és una història bastant insòlita, sobretot en les nostres contrades, no? Aquesta situació d'una comunitat rígida catòlica ens pot quedar fins i tot lluny temporalment i espacialment, i de cop que pensar que això va passar aquí fa relativament 20 anys i, bueno, i que encara ara continua en algunes zones i que no és una cosa llunyana com de Suècia, que a vegades les posem allà, no? Aquella cosa molt més... les pel·lícules en Bergman, no? Tot això que dius, clar, allà... No, dius, no, aquí aquesta cosa de Mediterrània hi havia gent que decidia renunciar a tot i tancar-se dins unes caravanes enmig d'un bosc per esperar la fi del món, i pensar que aquesta gent potser treballaven al teu costat perquè tots tenien una vida normal, entre setmana, pel cap de setmana, tenien una vida secreta, i era molt religiosa, molt, era com un quasi un Doctor Jekyll i Mr. Hyde, doble vida, però una vida de sant i alhora mundà. Pensar que aquesta gent l'has tingut molt a prop, bueno, si més no, crec que en el nostre món i en la nostra societat tan descreguda, és difícil a vegades de creure i crec que és atractiu sobretot per intentar entendre per què aquestes persones van arribar a fer això.